dia. Soc Núria Stein. I sabeu què m'ha passat? M'he trobat un conte d'experiments. I m'he posat a practicar. Voleu que us ensenye? Teniu el material preparat? És molt fàcil, però molt divertit. Mira, necessitem 2 gots, 2 ous, sal, aigua. Jo he agarrat una cullereta, ja veureu per aquí. I després, per donar voltetes, ¿vale? Comencem. Agarrem els 2 gots, 1 i 2. I posem aigua. Més o menys, deixem un poquet d'alt, Ahí, ¿vale? Una altra. Iguals, A veure, seran iguals? Sí, no? Vale. En un posarem sal i en l'altre no. Això. Agarrem la sal, el que posa la mare o el pare o els avis per fer el dinar. Doncs això, de sal. I ho anem a posar en esclat, ¿vale? Posem... Posarem... Ui, m'ha caigut un poc, no passa res. Una i... 2. Deixem això, agarrem i donem voltes. Veieu? És d'un altre color, perquè la sal s'està desfent. Però està ahí la sal, Vale? Sí? Però un poquet més, vinga. Cantem una cançó, si voleu. Sí. Quan acabi la cançó, ja està preparat. I ara ens falta agarrar els 2 ous. Mira, què passa? En este primer cau a baix, perquè les gotetes no poden pujar-lo, perquè pesa molt. Us recordeu de la fulla? La fulla sí que podien les gotetes, perquè pesava poc, però l'ou pesa. Però en este, no sé si passarà alguna cosa, perquè tenen ajuda de la sal. Veieu la diferència? A que no està al fons del tot? És que té l'ajuda de la sal i per això puja. A veure, ara ho proveu a casa, ¿vale? Vinga, un beset i fins la setmana que ve. Adeu!